volíem fer una primera i urgent valoració de la significació dels nous nomenaments de consellers i conselleres, i quan fem referència a la significació del que estem parlant és no anar amb una qüestió de noms i de persones, sinó del que significa des d'una perspectiva molt més global el propi fet i el que significarà en perspectiva de país els propers mesos i potser els propers anys. Primer de tot, volem fer referència a la renúncia, i parlem en aquests termes. Renúncia en quant a la restitució dels consellers i les conselleres destituïts en l'aplicació de l'article 155 de la Constitució espanyola. Durant mesos hem sentit a Junts per Catalunya fer bandera de la seva acció política en un exercici restitutiu. Ens han insistit, primer pel que fa a la persona del president de la Generalitat de Catalunya i en segon lloc en relació amb els consellers i les conselleres. Des de la CUP Crida Constituent sempre han volgut estar molt respectuosos i molt respectuoses amb aquesta idea de restitució. No formava part del nostre programa polític, però sí que valoràvem que era un exercici d'acció política autònoma i independent per part de Junts per Catalunya. No estem fent referència a Esquerra perquè pensem que ja va manifestar a la pròpia campanya electoral que potser aquesta no era la seva millor opció. El nomenament de nous consellers que hem tingut coneixement el que significa és una claudicació absoluta. I quan parlem de claudicació absoluta ho diem en els termes següents. L'estat espanyol, o l'aparell de l'estat espanyol, ha decidit directament, en aquests darrers mesos, qui no podia ser el president de la Generalitat de Catalunya, i hem vist fins a 3 candidats que l'aparell de l'estat espanyol ha decidit que no serien presidents de la Generalitat de Catalunya, i ara també podem parlar que hi ha hagut fins a 4 consellers que l'aparell de l'estat espanyol han decidit que no formessin part del govern. I per tant, nosaltres, no tant en una lògica restitutiva, que la respectem absolutament, sinó en una lògica simplement de democràcia i de sobirania, volem denunciar el que significa aquesta renúncia en quant als 4 consellers que s'entenien que eren restituïts en relació a que havien patit l'article 155 de la Constitució espanyola. En tot cas, aquesta decisió és una nova prova més de la trajectòria de renúncia tant d'Esquerra Republicana de Catalunya i ara també, i ho volem dir d'una manera molt clara, de Junts per Catalunya al mandat tant de l'1 d'octubre com del 21 de desembre. Teníem un mandat absolutament republicà l'1 d'octubre i majoritari, i teníem un mandat concret pel que significava les opcions de vot del 21 de desembre. I pensem que és això, el no fer efectius aquests 4 consellers en forma restitutiva simplement perquè una part de l'aparell de l'estat espanyol els havien assenyalat una renúncia a aquest mandat. Per cert, volem recordar fins i tot que hi havia la possibilitat de fer efectiva la seva condició de consellers o de conselleres, d'esperar fins i tot a acabar terminis o a deixar passar el temps per veure què feia el govern espanyol, però ni tan sols s'han donat aquestes circumstàncies, sinó que d'una manera clara s'ha optat per renunciar a fer efectiu aquest primer govern que es va plantejar pel president Torra i per Junts per Catalunya i Esquerra Republicana de Catalunya. Nosaltres venim dient que davant de la repressió i la regressió de drets, el renunciar ens allunya d'una forma clara de la construcció de la república i que lluny de poder situar-nos en un escenari d'anar a sumar, el que ens suposarà sempre el fet d'acatar fins i tot decisions que hem considerat il·legals per part del govern espanyol serà endarrerir el procés de construcció republicà. Nosaltres, la CUP Crida Constituent, ni avalem, ni hem avalat, ni avalarem aquestes renúncies. Ja hem manifestat que fèiem d'oposició i si encara és possible fer d'oposició d'una manera més contundent, així ens trobaran les properes setmanes, els propers mesos, els propers anys o el temps que duri aquesta legislatura. I ens trobaran fent oposició no únicament a la institució del Principat o a la institució màxima del Principat, al Parlament de Catalunya, sinó també que ens trobaran fent d'oposició al conjunt del moviment popular. En relació al nou govern, per desgràcia, té una significació pitjor del que ja suposava el pla de govern que ens van fer públic el 7 de març a unes hores de l'inici de la vaga feminista. En aquell moment, la CUP Crida Constituent, o els dies següents, ja van caracteritzar el que expressaven que significava aquell govern,
de no avançar nacionalment i desenvolupar polítiques neoliberals, i hem de dir que la plasmació o la concreció de nous consellers i noves conselleres, o el conjunt fins i tot del nou govern, el que significa és un escenari pitjor. Pitjor pel que fa a l'execució de tota una sèrie de polítiques que no donaran cap resposta concreta a les necessitats de les classes populars. Veiem en les conselleries el desenvolupament i la perspectiva d'execució d'un model neoliberal, un model sanitari de gestió indirecta, un model d'ensenyament públic infrafinançat mentre trobem encara a escoles d'èlit amb finançament públic, és a dir, allò que tots i totes paguem amb els nostres impostos dedicats únicament a una part exclusiva del país, i un model de territori per trinxar el mateix i per especular amb el mateix. Aquest govern és un govern de renúncies tant en lo nacional com en lo social. De renúncies en lo nacional perquè, evidentment, la seva pròpia Constitució és evitar l'exercici de democràcia i de mandat popular, com dèiem o fèiem referència abans, tant de l'1 d'octubre com del 21 de desembre, però també perquè de la pròpia naturalesa de les conselleries no veurem un procés de construcció de sobiranies. Algú pensa que les infraestructures essencials i estratègiques d'aquest país seran posades sota gestió pública? Doncs, evidentment, des de la CUP Crida Constituent diem d'una manera molt clara que això no serà així, que el perfil de les noves conselleries mantindrà un model de gestió indirecta de les infraestructures essencials i estratègiques, que és un dels elements que nosaltres situem com a central, la titularitat pública d'aquestes infraestructures per poder construir sobiranies i per poder construir república.